una bona excusa per a raonar amb amics, amb amigues, amb veïns, veïnes i trobar-se a gent que tal vegada no veus contínuament. Aleshores ja vegeu tot el món, s'engalana i ve així a sopar a la plaça del mercat. Cuéntame, tú que has vivido el despertar de un tiempo que nos cambió.